Montse Mindan es va acomiadar de la política en el darrer programa Regidors que s'emetrà just en finalitzar aquest informatiu. Montse Mindan va explicar al llarg del programa alguna de les coses de les que se sent molt orgullosa i algunes que li han quedat al tinter, però diu sentir-se molt orgullosa de la feina feta, tot i apuntant que no és mèrit únicament seu, sense un bon equip. Això no ho podria haver fet. Però no és un valor meu, de la Montse. És un valor de totes i cada una de les persones que estan a govern, que treballen i que estan en el plenari i, sobretot, que treballen a l'Ajuntament. Hi ha molta gent, és veritat que sentim parlar a vegades malament del funcionariat, és veritat, però hi ha molta gent que s'estima la seva feina, que s'estima l'Ajuntament i que ho fa molt bé. I ells t'ajuden. Si tu busques i vols tenir objectius polítics però demanes l'ajuda de la gent t'ajuda. I després hi ha una cosa molt important que m'agradaria dir també, que a vegades, vista en retrospectiva, es magnifica molt la figura de l'alcalde. I un alcalde sense un bon equip no és res. Ho dic de debò. Nosaltres no podem estar a tot arreu i en el mateix moment. Si tu no tens un... I ara no diré els noms dels regidors perquè me'n deixaria algun. Però si tu no tens una persona al carrer, una persona a les escoles, una persona quan seguiment d'obra, una persona amb les escombraries, una altra que s'està escoltant amb un veí que el llum no li crema, si tu no tens tota aquesta gent i aquesta gent no treballa per donar el millor d'ells, el teu govern no té èxit. Per tant, no és només feina d'un alcalde. Bueno. Mindan ja està mentalitzada per començar una nova etapa on, com assenyala, no li faltarà la feina. Esperem que la nova etapa doncs, també tingui tanta feina, perquè feina, ja ho diuen a casa, que segur que me'n buscaré molta, doncs que tingui feina i que m'emporti, que això sí que m'emporta un bon record.